Un any més, des de l'Associació de Músics de Cardedeu, l'ASMUCA, s'ha volgut tirar endavant una altra edició de la Fira de Música. Així doncs, a la Fira hi ha participat en els seus diferents apartats diverses entitats, amb tallers, amb mostres de discs, vinils i un seguiment d'activitats relacionades amb la música. Però sobretot, hi havia músics i grups fent música, cadascú d'ells en els seus diferents estils. Aquest any han vingut bastants menys grups, però més ben organitzat i hi ha molt menys gastos. Els grups que han vingut han estat més variats i s'han localitzat per puestos, per estils musicals. Tot això ha fet que la resposta del públic assistent sigui favorable, segons ens expliquen els organitzadors, amb un nivell excepcional de participació. És el primer any que participem en aquesta fira. Trobo que fer-la aquí al centre doncs és un encert, perquè hi ha més ebullició. Altres anys havia vingut com a espectador i la veritat és que quedàvem una mica penjats allà als pinatons. I bueno, la veritat és que l'organització molt bé, tot va molt a l'hora, els espais estan molt ben delimitats i concebuts. Pel que fa a la part del concurs, va tenir també un gran seguiment. En aquest cas, i amb un premi de 400 euros, el concurs d'enguany, els guanyadors van ser dins de la categoria de grup GG i com a cantautor o duet, el guanyador va ser Two Cats, que en aquest cas va ser amb un premi de 100 euros. Va haver-hi un altre premi, que era l'especial que soni, amb la mateixa dotació, i va ser guanyat per els Silent dins de la categoria de grup i per Noel Viniers a la categoria cantautoduet. Es convocava també el premi especial Mr. Groove Records, on els guanyadors s'enduien la distribució digital Spotify, i que va ser per Kinoplats, Tears in Rain i Flying Rhinos. Finalment, el premi al Polvorí de Cardedeu, on els guanyadors tindran la possibilitat d'actuar a l'escenari de l'Espai del Polvorí aquest estiu per la Festa Major, que va ser guanyat per The Rises i Tears in Rain. Que es tria segons un jurat de la mateixa associació, que va passant grup per grup, valorant diverses coses de la presentació del grup, com l'estil musical o la parada que munten, i després es fa un recompte de vots i es tria el guanyador, que tindrà un premi de 400 euros i la possibilitat de, que això està per valorar encara, de poder tocar aquí a la Festa Major. Els organitzadors valoren molt positivament aquest retorn al centre i esperen per l'any que ve poder oferir més música per a tots els gustos. Pensem que el canvi ha estat molt bo de tornar a venir a fer-ho la Fira de la Música aquí al centre del poble, perquè encara que sigui més petita, perquè n'hi havia molt menys pressupost que els anys passats, s'integra molt més en el poble i ho pot disfrutar més la gent d'aquí, del mateix poble. Pensem que és un benefici pel poble fer-ho aquí i que la gent està molt contenta de tornar-ho a fer.